Salutacions, amigues i amics, i benvinguts al Beatles Naked Podcast. Jo sóc Lluís. Jo sóc Quique. Jo sóc Borja. I jo sóc Pau. El 22 de novembre de 1968 es publica el mal anomenat àlbum blanc de The Beatles, que en realitat es diu només The Beatles. És un àlbum doble llarguíssim de 30 cançons. Algú el va definir com un meravellós caos en expansió, una col·lecció de cançons sense cap ordre concret, amb estils completament diferents i antagònics. Des de la dolçor de Blackbird fins a la botxeria total de Revolution 9, tenim tot tipus d'obres d'art musicals. La tercera cançó de la cara A del primer disc és Glass Onion, cançó Lennon, la protagonista del programa d'avui. Amb Glass Onion primer la deconstruirem, després ens portarà a llocs que en estos moments no es podeu ni imaginar. I per últim la reconstruirem amb molt d'amor, with a little help of our friends, amic Borja. Bon dia a tots. Bon dia. Què ha vingut avui? Pues, escolta, què vinc avui? Avui tenim dos convidats d'excepció, grans amics, que són Lluís Preus, bon dia, Lluís, Hola, bon dia. i el gran Enrique Grau, bon dia. També, Bon dia. també conegut com, Com? El pollo. El Pollo. des de Corbera, Lluís Preus, des de Llaurí, el Pollo, te podem dir el Pollo durant tot el programa. Estos dos personatges van sempre lligats. Sí, van de la mà. És la veritat, Són no? una dupla com Lennon i McCartney, Jagger i Richards. Ortega i Gasset. Sempre vos relacionem, no, Lluís? Sí, la veritat és que sí. Sempre pregunten a mi per ell i ahir per mi. I sempre des de... Sou de la mateixa edat? No, jo tinc un any més que Preus. Un any més que ell. Però sempre heu estudiat junts? No, bueno, ens coneguerem en l'institut, perquè ell té Has un de any contar més. tot això? No, un poquet. Jo ja havia repetit, ens coneguem en l'institut. I com també tocant la trompeta, pues, a partir d'ahí feien l'amistat. Sí, perquè avui tenim dos trompetes, no? Sí, Dos són dos trompetistes. Són els que sonaven ahir ara? És que sonaven, és que ens han fet aquesta introducció musical tan... Quina peça era això? La fanfàrria de l'home comú, d'Aaron Copland, compositor americà. Els dos són trompetistes professionals. Lluís Preus és superficial en la banda de Barcelona, ho ha dit bé? Sí, sí, exacte. I Quique Grau, el Pollo, toquen infinitat de grups, no? D'orquestes. uns quants. Especialment me fa il·lusió preguntar-te per una cosa perquè ho veig molt interessant. Fa poc anares a tocar, te contractaren per a tocar en l'Orquestra Simfònica de Madrid, poca broma. Ah, sí. Ahir hi ha una anècdota bona. Què ha passat ahir? Ahir és que primer em tocaren per anar a fer una òpera, Sí. però començava l'òpera el dia que em casava. I vaig dir que no, clar. On anares? A la boda o a la... Pues li vaig comentar a la Cristina, però va dir, ho sé molt, però no podràs anar. I dic, ja no em tocarà més, però sí, mira, després vaig poder anar i un somni complit. És una experiència molt xula. Molt xula. Explica'm com és un assaig un dia a dia, un dimecres per al matí que teniu assaig en una orquestra professional. Uf, jo em vaig quedar flipat. Va ser allí i el director para per a assajar fragments concrets i jo dic, este home per què para? Si això és un disco. La veritat que sona molt bé i el fa ser millor músic perquè toques i el fa tocar molt millor perquè estàs rodejat, clar, són tots professionals i poca broma, és músics molt bons. Te vas sentir abrumat en algun moment de dir... abrumat de tindre al costat gent tan... La veritat que no, al principi va ser un poc de por, clar, dius, sí, clar, però una vegada el fiques a tocar, la veritat que en seguida tens molta confiança i t'adaptes molt bé a l'orquestra. Quines obres tocareu? O quines... Feres un Pues concert? sí, vaig fer un concert, eren extractes d'òperes, es tocaren moltes obres. És que era un concert d'un concurs de cantants lírics
I és que tocarem molts fragments. Wagner i no recordo què més. I jo tinc curiositat, Borja Granell, tu eres director de la banda de El Perelló. Correcte. Clar, nosaltres de la banda Fortaleny toquem, i els assajos és que aprenguem el paper. Clar. La gran majoria del temps és repetir el paper És picar pedra. fins que solfeges bé el paper i el toques bé i fas bé els lligats i els puntillos, els fragments. Clar, això suposa que allí no serà així. Allí no passa això. El director... Allí és buscar el conjunt i la textura que vol el director, no? Que soni l'orquestra conforme vol el director. Però, clar, aquests aspectes venen ja de casa treballats. Jo vaig estar 2 setmanes dedicant-me exclusivament a preparar el concert. A mirar el paper. Clar, arribar allí, si arribes allí el primer dia i no un pequeño diu, no torna. Ho podries exigir als teus músics del Perelló? No, és un ambient diferent. No? També donar compte que una òpera de Wagner pot durar 4 hores fàcilment. Si un concert d'una banda amateur, com pugui ser la de Fortaleny, el Perelló, dura, fiquem, 1 hora, i muntar-lo igual costa 3 mesos, imagina que costaria muntar una òpera de Wagner. I aquesta gent ha de fer l'òpera i a les 2 setmanes ha de fer una altra òpera. Ja. Quants assajos fareu per a aquest concert? Em sembla que 3, crec. 3 assajos per un concert? Sí, 3. I valia 30 euros l'entrada, que jo ho vaig veure. La barata. No ho és que sé. m'ho vaig plantejar... No ho sé. És que me vaig plantejar anar i valia 30 euros l'entrada i estava jo molt content i que el meu amic Don Enrique paguen per veure-lo. Pau, això és mentira, crec que era gratuït. No, sí, crec que sí. No era gratuït. El meu pare va vindre i la vaig treure jo, crec que era gratuït. Li trauries tu l'entrada. Sí, no ho sé. Luis Preus, t'ompli d'alegria sentir això del teu col·lega, Buah, un muntó, la veritat és que estic molt content per ell, perquè tinc aquestes oportunitats, que l'home pues, se ho ha treballat bé. Perquè és que a voltes, això t'ho dic jo perquè ho sé, Borja, quan se creen aquestes parelles, se creen rivalitats entre ells i, no? De fet, entre els nostres, Lennon i McCartney, Clar. jo crec que això afecta personalment a... Però en certa manera també alimenta la competitivitat. Sí, l'excel·lència, diríem. Però entre estos dos que tenim davant, no. Són bons amics en aquest aspecte i s'alegren un per l'altre i s'ajuden i estic dient la veritat, no? Sí, és que encara que ens coneguem per la trompeta, però l'amistat va més enllà de l'instrument. Primer som amics i després ja coincidim en professió, però... Sí. El que es puguem ajudar un a l'altre en aquest aspecte. Quedeu a voltes per a tocar junts o per assajar o el que siga? Sí. Bueno, ara, i quan no vivim en el mateix lloc, pues cada volta menys, però antes sí que quedaven molt i ens ajudaven un a l'altre. Ara mos enviem àudios. Sí, és veritat. És veritat. Jo quan prepare que tinc alguna audició per alguna orquestra o alguna cosa, li puc gravar el concert que estic preparant, puc enviar-li... Si no, quasi tots els dies... Te molaria que la teva vida professional acabara en una orquestra d'estes, Enrique? No sé. A mi és que m'ha picar un poc de tot i... No ho sé. Perquè això és una cosa. Tu eres profe de conservatori, Borja. Sí. El professorat no té d'això competitiu. En les orquestres professionals n'hi ha competitivitat entre els integrants? Vull dir, inclús fins així amb mal rotllo entre ells? No ho sé, perquè jo també no he estat molt de temps i clar, jo m'he dedicat a anar a tocar i a conèixer la gent, no... Intuïu que això pot passar? Clar, jo crec que sí, no? Sí. Però bueno, és inherent a tota professió, crec jo. Ja. Els dos, el Pollo i Preus, sou oients del programa, me consta, per tant, sabreu que ens agrada molt ficar feedbacks, àudios que ens envien els oients, no? Sí. Tenim, de pas, aprofite ara perquè pareu un segon, se subscriviu al programa, ens seguiu en xarxes, en Instagram, en Facebook, en Telegram, en Twitter, naked_podcast. Tenim, i que ens envieu tots els àudios i feedbacks que ens via xarxes socials o via WhatsApp, és que ens conegueu i es ficarem en el programa que a nosaltres ens agrada molt. Passa un feedback que no sé de qui és. Vale. És este. Lloret, acabo de sentir la teva veu en el podcast aquell dels teus amics en el programa del Boro. Que guai! Ja has enganxat a una catalaneta, Jo ja estic abonada
i ja me n'he descarregat uns quants per escoltar només això durant uns dies. Molt guai, molt guai. Borja, el podcast s'escampa a geografies... El programa de Boro, ha dit. El programa seria que escoltaria el capítol de Boro García, no? O Boro Tour? Boro García. No ho sé. Tenim un altre... Bueno, està xulo, no? Que Sí, s'escampa fins a fer clar. geografies, no sé, en aquest cas del nord. Exacte. Està molt guai. Tenim un altre que ve des de Favara, France, de la xaranga des de Seguiratx. Ara ens comenta això. I artistes, sou uns cracs. He estat sentint-vos estos capítols que he fet i és que este últim ja amb Miquel Gil agafa una qualitat que vos heu passat totes les pantalles. Ja en Salvàieu el rateix que anava a treballar en el cotxe, però és que ja vos porta fins quan ell que corre per la muntanya. Pues seguiu així perquè teniu un programa brutal. Este podcast té una qualitat musical impressionant. Borgeta i Boro li donen un plus al que esteu contant. Altra volta, Boro. I jo hi ha vegades que dic que toca el piano i que callen tots. I Pau, tens un complex de Juan y Medio que flipes. Què vol dir? Però seguiu així, per molts més programes. Vinga, una abraçada. Què vol dir tindre un complex de Juan y Medio? A mi, imagina que tens saber estar en el, És que en el medi. no sé ni qui és Juan y Medio. No que no, che? No sé qui és, te'l promet. El este del bigot, que és el Tot, presentador de... Què és? D'Andalusia, Canal Televisió, Sur. Canal Sur, correcte. El programa és dels Beatles, no? Sí. Bueno, el de Juan y Medio és de Chen Bachor, també. Escolteu, France, de Favares, des de Seguiratx, jo crec que és la xaranga de moda a la Ribera, per tant, al País Valencià, ja que crec que estem ahí de moda o la més en forma, no? Que els xics ho fan de categoria. Els quatre que estem així som gent de xaranga. Quique no ha dit músics de xaranga, som gent de xaranga, sí o no? Sí, sí. Toquem en xaranga, en música de carrer, etc. I jo volia fer-vos una pregunta, aprofitant que estem parlant d'això, de música carrer, trompetistes, etc. La xaranga, la música de xaranga està menyspreada per la música, entre cometes, culta, no? O me pareix a mi, no? Quan els músics que no són de xaranga veuen a les xarangues, les menyspreen. En canvi, quan en Nova Orleans així en músics de carrer tocant per ahir al carrer en el banjo i en el yocón i en la trompeta, etc. Això és superguai. La música de xaranga és xunga. Xunga en quin sentit? No ho sé, això ja vos ho dice... A veure, la música de xaranga va unida sempre a ambients festius, podem dir, no? I Sí. etílics. I, clar, una cosa porta l'altra. En les falles, per lo menos. Però... Evidentment no té la qualitat musical que puga tindre l'orquestra de Madrid o la banda a la que toca Preus. Luis Preus, saps l'anècdota aquella de Cervantes, no? Que tiren els llibres que es cremen, els roïns, no te dic jo. En el llibre de Cervantes comencen a tirar els llibres que consideren més roïns, de cavalleries, etc. Si tu tingueres que tirar a cremar la música xunga, o la que no te mola, la de la xaranga la ficaries en eixa crema? Home, no, de ninguna manera. La xaranga, quan vas tocant, te dona llibertat per a tu poder anar fent el que vulguis. Quan estàs tocant en l'orquestra que estàvem parlant, tu no tens llibertat per tocar. Tu has de tocar... Bueno, ahí entraríem un poc en el terreny del jazz també, d'improvisació, però no sé, no és tan serio i no té que ser una cosa mala, això. També crec que les xarangues avui en dia també han millorat molt el nivell musical, a nivell d'arreglos o, no sé, ja no és tocar Paquito el Chocolatero i el caballo camina pa'lante i ja està. Ja, se fan coses més més elaborades. Sí. Enrique, tu què opines d'això? Pots opinar en absoluta llibertat, Sí. Qui critica la xaranga és perquè té cels i perquè no està en una xaranga. A veure, tu així en la xaranga... Lo bé que ens van passar tocant les xarangues... Clar, és que no sols així a tocar la xaranga, no sols així a tocar, és estar amb els amics. El primer en la xaranga és estar amb els amics i compartir experiències. Tenim dret a ser feliços, també, no? Claro que sí. Jo crec que la xaranga porta això, no? És alegria, no? A mi els professors em diuen, no, la xaranga no, però la xaranga no, per què no? Tu pots tocar en una orquestra de música clàssica, pots tocar en un grup de jazz, pots tocar en una xaranga,
Si tu eres professional i saps en cada moment on estàs, perquè no tens que poder anar tocant sols en un lloc, a mi m'avorreix. La comparança que he fet jo a les bandes de carrer de New Orleans de l'any 10 o 20 o per ahir és adequada en això de les xarangues? Sí, de certa manera també la música de carrer, música sense ninguna pretensió més que fer festa i animar el matí. O una festa, una Música celebració. lleugera. Música lleugera. Sense més pretensions que passar-ho bé, un rato tocant i escoltant-la. Clar que sí, tenim dret a ser feliços, no? Correcte. I no sols a alta cultura o al que siga. Si no en deixa res, tirarem avant i aplegarà el moment, perquè este programa és monotemàtic, es diu? Monotemàtic, sí. De cançó deconstruïda. Anem a deconstruir una cançó i tot el programa serà de cançó deconstruïda. Per tant, ha plegat el moment d'escoltar esta falca. La cançó deconstruïda amb Borja Granell i Pau Bou. Te posaré l'àudio un dia en directe, però me ve ara al cap i Boro Tur, l'autor de la falca, ens va dir que n'hi havia dues referències més. Sí, es va un poc marmolar dient que havien fet una deconstrucció molt superficial de la seva falca. Faltava Imagine i Let It Be. Jo no la trobo per ell, no sé si tu la trobes. Jo crec que estava prenent-nos el pèl. Pot ser. No ho sé. Avui anem a deconstruir Glass Onion, ho ha dit en la introducció, que és una cançó Lennon, que està en el disc blanc, la tercera cançó de la primera cara del primer disc, que és un àlbum doble, i Glass Onion sona així. Està bé el videoclip que té una intro xicoteta de gent caminant. I told you about strawberry fields. You know the place where nothing is real. Well, here's another place you can go, where everything flows. Look into the bent-back tulips to see how the other half lives. Look into a glass onion. I told you about the walrus and me, man. You know that we're as close as can be, man. Well, here's another clue for you all. Borja, què ens portes en Glass Onion? Bueno, Glass Onion és una cançó molt Lennon. És una cançó molt Lennon. Sí. Per esperit, no? I per manera de... He de dir que vaig per davant que no és una de les meves cançons favorites. Penso que musicalment igual no és la més interessant, no? Però té un rerefons i una intríngulis ahí que la fa especial. És una cançó que m'agrada i fa temps que volíem parlar de Glass Onion. De Glass Onion. No? Expliquem un poc de què va el tema este. Glass Onion, la traducció de Glass Onion seria ceba de cristall. N'hi ha un doble sentit ahir, que Sí, el vaig buscar. exacte. També significa monòcul. Monòcul, no? sí, que és Exacte. veure la realitat a través de... I jo tinc un parell de teories ahir al respecte, ara aniré dient, no? Bueno, és una cançó que parla sobre les cançons dels Beatles. I això ja la fa un poc estrany, un exercici de metamúsica, que es diu, o d'autoreflexió. Metamúsica? Sí, una música sobre la música. O Tu sabies cançons sobre aquest les concepte, Lluís cançons. Preus? No, la veritat és que no el coneixia. No. Pollo? No, ni idea. Meta és el que va més allà de, no? Metafísica. Pues bé, és una cançó que la va fer John Lennon un poc com a reacció a totes les teories que anaven eixint sobre supostes pistes ocultes que tenien les cançons dels Beatles. Els Beatles s'ha dit que n'hi havia moltes com missatges ocults. Bueno, quan parlarem de Charles Manson traguem això, però bueno. Sí. Hi havia molta gent que deia que darrere de certes cançons amagaven missatges secrets, teories estranyes, el Paul està muerto, coses d'aquest tipus. A mi me mola molt la de Lucy in the Sky with Diamonds. Què és el que passa? Quin és el missatge secret que diuen que tenia Ixa? A veure, no està mai clar, no, de lo que va l'assumpte, però diuen que era una referència a l'LSD. També Lucy in the Sky with Diamonds. LSD. De fet, tenim un capítol previst per aquesta temporada, si no passa res, que parlarem sobre aquest tema. Després estava el tema de Paul està mort. Paul is dead. Hi havia una teoria per ahí que deia que en l'any 66 Paul McCartney havia mort i que des d'aquest moment el Paul McCartney era un doble, que havien fet com una espècie de càsting d'imitadors i, és més,
que els propis Beatles amagaven en algunes cançons com a missatges que ho venien a demostrar. Que tu senties per carrera no sé quina cançó i sonava Politet. Paul se ha muerto. I després la mateixa portada de l'Abbey Road. Exacte, que no portava sabates, no? Dient que representava un soterrament sicilià que estava davant de l'escolar. Això del Sgt. Peppers. No, ara parla de l'Abbey Road, estan els 4 caminant, Sí. i algú fa la interpretació de que davant va Lennon de blanc, que Com a és Nostre l'escolar, Senyor, no? darrere de negre va el retorn, després Paul McCartney sense sabates és el que està mort, i darrere Harrison, que va vestit de gris normal, bueno, tots van normals. Que seria el sèquit, no? La gent. Després en Sgt. Peppers, en la portada està icònica també, diuen que n'hi ha una de les imatges que està Ringo com molt plorant, mirant a terra, que està consolant-lo el propi Paul McCartney, en terra n'hi ha flors, i diuen que és la representació també d'un enterro. I també n'hi ha, crec que n'hi ha escolta, la parella de convidats en qualsevol moment ens podeu interrompir, sou els amos. En el Sgt. Peppers també hi ha com una guitarra que està eixint, que considera enterrar i diuen que és el baix de McCartney que està... Tot això a John Lennon el divertia en quantitat normal, no? I ell va escriure una cançó sobre tot esta moguda, com a ficant pistes falses i demés. D'ahir crec jo que n'hi ha el parell d'interpretacions que tinc jo sobre la lletra. Una per el monòcul. El monòcul podríem dir que és com una prenda molt de detectiu, molt de buscar pistes, d'Hèrcules Poirot i tot això. Sí. I poc per ahí. I l'altra de la seva, com a que és una cançó feta de capes, com una seva. Una capa damunt una altra capa. De fet, jo he contat 1, 2, 3, 4, 5 referències molt explícites des d'esta cançó a altres cançons dels Beatles. Molt les pots dir? Sí, la primera frase que diu és I told you about Strawberry Fields. Strawberry Fields és una cançó coneguda, no? La coneixeu. Després parla de... I el segon vers també, no? Exacte. You know the place where... Nothing is real, que també és una frase de Strawberry Fields, correcte. Després n'hi ha un moment en què diu The Warlus and Me, la Morsa i jo, que és la cançó del Magical Mystery Tour, i jo soc la Morsa, que diu The Walrus was Paul. Sí. Després n'hi ha una altra referència a Lady Madonna, que a la seva volta Lady Madonna ja té una altra referència a una altra cançó. O sigui, la cosa es fa molt complicada. No? Lady Madonna trying to make ends meet. Està intentant menjar carn, no? O no sé què diu ell. No, meat és conèixer. Té raó, és conèixer, però no sé què està dient ell. Després parla també de Fool on the Hill, que és la cançó de... Esta és la que més escolta, no la referència. Perquè apareix la flauta, no? Clar, en Fool on the Hill n'hi ha un solo de flauta dolça, tocar aixina com molt... fora un xiquet tocant. Sí, de fondo la ficarem, ¿vale? Perquè no l'havia preparat, de fondo la ficarem. I en Glass Onion hi ha un moment en què sí que s'escolta, no? El solet de flauta. Sí, que el fa Paul McCartney, que per cert... Pollo, dia que el tocava prou mal, no? Has vist alguna d'això? No es pot parlar antes i després. Val. No, però està feta aposta. La cançó de Fool on the Hill, que un dia la deconstruirem, que m'encanta. Sí, jo criticava molt la flauta i el final. I el final. Que si este s'haver quedat 2 o 3 setmanes més de vacances, tampoc ha de passar res. Ara parlarem del final, que jo també tinc una altra teoria. I després també hi ha una altra referència a Fix in a Hole, que és una cançó de Sgt. Peppers. Fix in a Hole in the Ocean. Sí. Per tant, és una cançó que està plena d'autoreferències, que això és molt interessant. El final, que diu el Pollo, podem escoltar el final d'aquesta cançó? Segon. És obra de George Martin. El final és quan entren les cordes. Quan entren les cordes, els últims 20 segons. Tira directe ahí, o sigui, quan encerta. Un poc tant. Final? A veure, és un final un poc... Jo crec que és una paròdia, no?, de la música d'espies i de música de misteri. Això és George Martin? Això és obra de George Martin, sí. El productor? No sé si la decisió de ficar-ho ahí d'aquesta manera, perquè damunt el tall està fet mal, aposta. No està ben encaixat, no? Se nota que tallen la pista de Glass Onion i claven això de repente. I és això, una paròdia de la música d'espies i de pistes falses. Això tenim... Glass Onion és una cançó dels Beatles sobre ells mateixa, en certa manera. No? Són autoreferències durant tota la... Exacte. I una cançó que intenta donar pistes sobre les pistes que tenen les cançons. Hi ha una frase que diu...
antes de quan diu la morsa era por, diu, així teniu una altra pista per a tots. La morsa era por. Sí. Perquè la teoria esta de la morsa també és un poc estranya, no? La portada del Magical Mystery Tour ixen els 4 Beatles disfressats d'animals o no sé què, i no sé si és John Lennon el que va vestir de morsa. No, jo crec que Paul McCartney tenia que anar Lennon i es veu que estava gros i no li cabia i se'l va ficar Paul McCartney, el d'això. Sí. En fi, és una cançó sobre autorreferències. I clar, jo pensant com podíem portar això un poc al terreny nostre, he pensat que això no és nou. El fet de fer autorreferències... Sí, s'ha fet en la història de la música. En la història de la música i la història de l'art en general, no? Perquè una autorreferència... Quina diferència hi ha una autorreferència o una referència i un plagi, per exemple? Jo ficaré en 3 nivells. No? El primer nivell seria la referència. La referència és jo toque algo i faig referència a una cosa diferent a mi. No? Per exemple, escric una cançó i al mig fico un vers que diga en un lugar de la Manxa. Pues tot el món coneix aquesta referència. Val. Després, altra cosa és autorreferenciar-se. És fer referència a algo que tu mateixa has fet. Per això necessites ja tindre com una base de coses fetes. Clar, els Beatles estaven en un moment que ja tenien a les seves esquenes moltes coses fetes i que era fàcil autocitar-se. No? I després un plagi és una còpia descarada. Sí, coneguem uns quants plagis, no? Hem comentat així algunes acusacions de plagi. El Come Together, per exemple. El Come Together, que era un plagi... Que tenia un plagi en Chuck Berry, però ho solucionarem. Conegueu algun plagi per ahir? Jo, coneixes algun? No. Te ve al cap? Com li diuen? George Harrison, en solitari, quan va traure la més xula de totes. All Things Must Pass. No, en el mateix... No. My Sweet Lord. My Sweet Lord, gràcies, Enric. My Sweet Lord va ser denunciat per plagi i crec que va perdre el judici, etc. El prepararem un dia per parlar d'això. Sí, n'hi ha moltes, no? I avui en dia continua passant. Fa poc també acusaren a Shakira de plagiar no sé quina cançó, quan va fer la bicicleta, que era... En fi, això és un plagi. I en la història de la música n'hi ha molts exemples, no? De referències, autoreferències, inclús de plagis també. Però els grans autors, els compositors també feien autoreferències, per exemple. Autoreferències, plagis, autoplagis, referències, feien de tot. Valia tot. En l'època en què no n'hi havia xarxes socials i no n'hi havia premsa, te copies algo que ha fet en el país del costat i no te va... Clar. Te pots guanyar la vida així? Bueno, sí. Per exemple, anem a ficar uns quants exemples. Val? Un exemple, podem dir descarat, però ara parlem de si és legal o si és lícit, no. El de Händel, la pista de Händel. Anem a escoltar 2 àries de Händel. Una molt famosa, que es diu Lascia Chiopianga, que és d'una òpera, l'òpera Rinaldo, i després sentirem res 10 segons, i després sentirem un altre tall que correspon a una ària del mateix Händel, d'un oratori que va escriure uns anys després. Que es diu... Bueno, escoltem-la. Ara sentirem una altra ària que va escriure Händel uns anys després. És la mateixa. Deixa l'espina. És la mateixa. Va canviar la lletra, ja. Haver pogut canviar la tonalitat encara que... Ja anava a dir, és la mateixa tonalitat. De fet, quan m'ho enviares per preparar això, jo pensava que m'havies ficat 2 voltes la mateixa. No. És exacte. Si us doneu compte, la lletra, l'únic que va fer va ser canviar la lletra i ja està. Una diu Lascia Chiopianga i l'altra diu Lascia l'espina. Ja està. Però això és molt... No sé. Bueno, però si és una cançó que has fet tu i li pots treure suc i profit. A veure, si fores un tio que ha fet una obra mínima i fas això, vale, però si eres Händel... Jo crec que a gent li podem perdonar que fer aquesta classe de coses. Li ho perdonem, pollo? Sí, clar que sí. Veus? Clar que sí. Això més que una autorreferència seria un autoplagi. Pràcticament una autocòpia, no? Autoplagi. Autoplagiar-se. Autoplagi és una contradicció. Per plagiar necessites que sigui d'un altre, no? Claro. Seria com estirar un poc més el suc que pugues treure-li a una però obra. Si tu eres el segon
la segona persona que li ha encomanat esta cançó a Händel i després te dones compte que t'ha cobrat, no sé, 3.000 euros per la mateixa cançó que va fer 3 anys abans, te pots enfadar amb ell, no? Sí, bueno, però bueno. També és veritat que Händel va ser una persona que va tindre molt d'èxit en la seva vida. I sabia... Händel és de quin país? Händel va néixer en Alemanya, però la seva fama va ser en Anglaterra, la va guanyar en Anglaterra. I ell en quina època de la En història? el barroc, va néixer el mateix any que Bach, en és 1685. coetani de Bach. I de fet a ell i a Bach també els va operar el mateix metge dels ulls que es va acabar de rematar. Estaven segons? Tenien catarates, van anar a un matassanos que es va acabar de deixar pràcticament segós. Però bé, no és l'únic que ha fet aquestes coses, no? Hi ha un altre exemple de Beethoven que va escriure, anem a sentir 2 obres. Primer un fragment d'una sonata per piano que va escriure en 1800 i poc, i després una obra molt famosa que és un septeto. A veure si vos sona. Sí, sí. Així sí que va fer lo de la tonalitat, ara veureu. Esta és l'obra de piano. Érase una vez. Que gran serie, ¿no? Ara la del septeto. Esta es la de SNB. També se va autocopiar. Sí, sí. Però també serien, simulant moltes fa ara, els covers, o fas un cover. Clar. Sí, no, i llavors si una cosa funciona no passa res, tampoc. El septeto és una obra llarguíssima, una obra que dura 3/4 d'hora i cita això és 10 segons. El septet dura 3/4 d'hora? Per ahí estarà, sí. I el trosset famós és Clar, és l'inici del tercer moviment. de Eres el novez l'hombre. Exacte. Que gran sèrie, per Gran cert. sèrie, gran L'heu sèrie. vist tots els del que esteu així sentats? Sí, però no me'n recordo ja. I ara més del cuerpo humano. Això és un poc posterior. Eres una vez a la vida o algo així. El cuerpo humano es dia. El cuerpo humano. Que gran sèrie, no? Exacte, sí, a mi m'agrada molt. S'explica superguai tot la història mola molt, conforme l'expliquen, i la Revolució Francesa i tot això. És francesa, la sèrie. Ah, sí? Sí, sí, com d'Artagnan i totes aquestes que sonen sí, sí. paregudes. Continuem. Molt bé. Després tenim ja... Això són referències o autorreferències un poquet burdes, no? Un poquet... Se nota molt que estàs copiant, tio. Després hi ha referències més sutils i més elaborades. Un dels grans mestres de l'autoreferència era el nostre admirat Johann Sebastian Bach. No sé si sabeu que en Alemanya les Està notes... número 1 en el pòdium de grans músics de la història. Total. Paraules teues, Sí, sí. No sé si sabeu que en Alemanya, els països de centre Europa i del nord d'Europa, les notes no li diuen do, re, mi, fa, sol. Li diuen, es refereixen a les notes per lletres, no? Sí. Si agarrem el nom de Bach, que són 4 lletres, la B, pels alemans, significa nota si bemol. Bemol? Si bemol. La A significa el la. La C, el do. I la H significa el si natural. És a dir, tu pots agarrar les 4 lletres del nom de Bach i traduir-ho a una, diríem, idea musical. Sí? Seria esta. Hòstia. És una idea un poc cromàtica, no? I estranya. Doncs bé, Bach s'autocita ell mateix el nom dins de la seva música. Sí. Fica l'exemple que t'ha ficat. És un exemple de l'art de la fuga, una de les últimes obres que va fer. Hòstia. Ha anat al violí. Torna a fer el mateix. Construeix tota la seva obra sobre el seu propi nom, que és com autocitar-se d'una manera bastant Hòstia, que curiós, xula, això. no? Aleshores, cada lletra és una nota en els alemans, exacte. I ells quan solfegen no fan do, mi, re... Pues sempre m'ho ha preguntat, no ho sé exactament com ho fan fan. A, B, D, A... No ho sé. Algú sap algun dels presents? No. Seria molt raro. I lo del ut, que me ve ara al cap, què és el ut? A veure, el nom de les notes, el nom que utilitzem nosaltres, Do, re, mi, fa, sol, la, si, els do. països mediterranis, per almenys, ve d'un himne a Sant Joan, que va escriure allà en el segle X, un tal Guido d'Arezzo. Sí.
No sé si el va escriure ell o va ser el que va inventar això. I ell el que va fer va ser... Era un himne que donava la casualitat que cada vers començava per una de les notes de l'escala. El primer vers començava per la primera nota, el segon vers per la segona, i el que va fer va ser, per què no a partir d'ara agarrem la primera síl·laba d'este himne, de cada vers, i a la nota li diguem així. I l'himne començava ut quent lancic, resonari no sé què, mirabilis no sé quantos, fa no sé, son no sé quantos. I naixen d'ahir les I notes? deixen ahir les notes. El que passa és que la primera síl·laba era ut. Durant molt de temps, estic parlant del segle XIX, se deia ut, al do. I El que passa és que és una síl·laba un poc... Si et dones compte, totes les síl·labes tenen consonant i vocal. Sí. I estava al revés. Ah, I a l'hora de solfejar ràpid és un poc difícil, no?, de dir-ho. Ah, i per comoditat ho canviaren Li digueren do, sí. Jo em pensava que era perquè estava en francès. No. Perquè Era és ell. que... Era llatí. Pues coincidència que totes les partitures que són franceses de trompeta i quan està en do sempre fica ut. Ut. Jo pensava que era... Quan està en do, quan està en tonalitat de do, Sí, fica ut. en ut- Quan en la ut partitura major. és francesa, d'un compositor francès. No sé, coincidència serà? O... Sí. Bueno, en alguns llocs encara per viu, perquè ahir no has de solfejar, no? De fet, és una obra que té és un himne que té 6 versos, el do, el re, el mi, fa, sol, la. Ens faltaria el si. El si d'on ve? La nota si. No ho sé. De Sante Joane. Sí. Sí, en teoria seria sa i s'agarra l'S... No, sí, claro. Sí. Perquè Però Sant igual Joan- si la i sa se pareixen massa i van seguides. Ah, vale, ja ho modificaren. I això de quin segle ve? Això estem parlant del segle X. Perquè això al final és un conveni. Sí. Ve d'Itàlia? Sí, Això que clar. m'has dit? Guido Derecho era de Quedarien d'Itàlia. els músics italians del segle X i dirien a partir d'ara li direm així, perquè no? n'hauria que fer una convenció, una Sí, el norma. Guido Derecho este era teòric. Va escriure els seus tractats i jo imagino que a partir d'ahir s'aniria estenent l'assumpte. És que curiós. És curiós, no? I Bach, I Bach ho porta al seu terreny, no? I s'autocita. No és l'únic compositor, Sostakovich també feia el mateix. Sostakovich, la cita està un poc més rebuscada, però ell agarrava la D de Dimitri, que era el re, sí? la S, que és el mi bemol, la C i la H. I feia... Això apareix molt en les seues obres, també. I és una autorreferència, Autorreferència, també. Però és, clar, una autorreferència superrara, és una autorreferència... Sí, pa friquis com jo. Això és friqui total. Sí. I bé, i una altra referència un poc més elabora, que és la del nostre també admirat Gustav Mahler. Està, espera, sí. N'hi ha dos, te n'he ficat Està a dos. la 3-4. Sí, primer, si vols, sentim com ell mateixa en la seva tercera sinfonia cita la quarta sinfonia. Bueno, No, serà al crec que revés. la quarta i la quinta, no? No, la tercera i la quarta i després la quarta i la quinta també. Bueno, però serà en la quarta sí de la No, tercera. el que passa és que la quarta, l'últim moviment de la quarta, és una cançó que havia escrit abans de la tercera, que després la va clavar ell. val. Una cosa que m'estudia, me l'estudia mal. Ahí va. Això és de la tercera. Això. So sich nicht weinen, du gütige Haut. Sie muss ja nicht weinen, sie muss ja nicht weinen. Ich treten sitz. I ara un trosset de la quarta. Això a la quarta ja. Johannes, das Lämmlein aus Nasset, der Metzger Herodes drauf hasset, Gefürgedandes und schuldes Gedandes, ein liebliches Lämmlein zu Tod. Val? S'autocita. Mahler ho feia molt. No? La seva música està plena d'autoreferències. Després, la que estaven comentant així els amics trompetistes és la quarta i la quinta. També si n'hi ha alguna cosa emblemàtica en el repertori de les trompetes, és el principi de la quinta de Mahler. Esta sí? Sí. El fiqué? Sí. I ara un trosset de la quarta. Ara. Així, però...
La llarga. Sí, sí, no fem dir coses per ahí. Que gran l'inici de la 5a sinfonia de... Ahí, que a la seva volta també és una cita. Quina és més típica o més mítica encara que la quinta de Mahler? La novena de Beethoven. La quinta de Beethoven. Com comença la quinta de Beethoven? Ta, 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 ta. I com comença la quinta de Mahler? Ta, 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 ta. Sí, val. Sí. 4 notes ahí. Qui és anterior, Mahler o Beethoven és anterior. Beethoven és anterior, però arribaren a coincidir en el No, temps? no. Això De fet, el principi de la quinta de Beethoven, després el senyor Morse, quan va inventar el seu codi, va agarrar aquest principi, 3 curtes i una llarga, per la lletra V de Victòria. Arre, Mare meva. Hòstia, m'ha de tot, Friqui total. Que, això t'ho he preguntat moltes voltes en altres, però sí també t'ho pregunto. Per exemple, Mahler està influenciat per Beethoven? Vull dir, coneix tota l'obra de Beethoven? Sí, per totalment, exemple? totalment. En quin any més o menys col·loquem a Mahler? Mahler és un compositor que naix en 1800, no recorde quan, es mor en 1911, en 40 i pico d'anys, per tant, 1870 i algo, 60 i algo finals. Beethoven va morir per El 27, 1830. Val. Per tant, l'obra de Beethoven ja és Sí, i a amplament més Mahler coneguda. era un gran... si per algo era conegut en vida era per ser director. Era director en Viena, la Filarmònica de Viena, i a Nova York. I tot el repertori el tenia... Era director també? Sí, sobretot director. I Més en estiu composava. Com és això? Que durant diríem, la temporada normal guanyava la vida de director i en estiu, quan se n'anava a descansar ahí als lagos de Suïssa, Els temps lliures. composava sinfonies. Ja ves que per composar una sinfonia que dura 1 hora i mitja, tu que has composat Ibris, que al costat d'això és una cosa molt xicoteta, no? O sigui, la quantitat de feina que portarà això, perquè estem parlant, la quinta que pot durar 1 hora, Més, 1 hora i 20 minuts per ahí estarà, no? Luis, tots els papers d'orquestra, tots els papers dels instruments de l'orquestra durant hora i pico. I tot a mà, sense ordenador que t'ajudaran i... I l'únic que tenien seria el piano davant per Sí. anar comprovant el que van fent i tot I això. a més en un nivell d'indicacions quasi obsessiu. Què vol dir això? Pues que està exactament què ha de fer cada instrument i si ha de tocar més fort, més piano, més fluixent, més Això llarg, més Mahler. curt. Mahler, sí. O sigui que entrava molt en el paper del director. Sí. El compositor se clava molt en el paper del director, en general? General, o no? no. O Però deuria. De fet, n'hi ha una anècdota així també que, per exemple, Stravinsky, que era un dels músics també més importants del segle XX, començà sent compositor i després, ara un poc, quan ja tenia 40 i pico d'anys o 50 anys, es va fer director i se va reescriure les seues pròpies obres facilitant-li la vida als directors. Ja. Perquè, Pollo, un director d'orquestra o de banda també és un intèrpret? Home, clar. Sí? Clar, ell està expressant com vol que soni l'orquestra. És el conjunt de tots. No hi ha individualisme en l'orquestra. Li dona un caràcter propi? Clar que sí. Tu escoltes una sinfonia dirigida per un director o per un altre, la mateixa sinfonia, i cada un va donar-li la seva textura i la seva visió. I el compositor de torn estaria d'acord en aquestes interpretacions? És que al final la composició també està clar que tu escrius com vols que soni, però també és un poc orientatiu. Després també tu tens que interpretar aquesta peça. I el bonic és això, no? Perquè si sempre sonarà igual, al final, si sona igual, perquè... Ja. N'hi ha directors que fan bona una obra i directors que fan mala una obra, per exemple, Luis? Home, una obra no crec que la puguem fer mala. Quan parlem de directors d'orquestra, normalment hi ha un cert nivell. Parla de músics d'orquestres professionals. No pot ser que un director assumís que ho interprete una peça d'una manera que el compositor mai haurà volgut? Home, això per supost que pot ser. Això pot passar? Molts compositors de les sinfonies que toquem avui en dia estan fetes fa segles molt darrere. I en el cas de Mahler, per exemple, que dia Borja, sí que està molt tot especificat, com ho vol, per a que el director ho tinga fàcil, però la majoria de directors és el que dia ell. Escrivien molt de manera orientativa. Cada director ho interpretarà d'una manera. Igual no és com li agradaria al compositor, però no crec que per això faci mala una obra o una sinfonia. Per exemple, l'inici que hem escoltat, de la quinta de Mahler, el solo trompeta, n'hi ha 6 punts
que ja no sé si és perquè ha sigut el trompetista o el que el director ha volgut, o ja ha donat llibertat al trompetista, ja és punts que cada trompeta, en cada gravació, està interpretat més corregudet, més lento, vull dir, des d'ahir també entra el joc de l'intèrpret. Bueno, en aquest cas també del solista. Depèn de com ho ha acordat. Potser el director diu, no, vull que aixina. O el director pot dir a trompeta, no, conforme t'agrada, estàs tocant tu, vull dir... Clar, perquè aquesta era l'altra pregunta que volia fer-te. Tu quan toques, que en fas uns quants de solos en bandes, tu el solo toques el que tu vols expressar o com a tu t'agrada o el que siga, o és el director el que te mana com vol? Depèn. N'hi ha moments que sí que el director el pot dir, no, interpreta conforme tu ho sengues, o que el director diu, no, esta és que vull que la facis així, encara que estigues a soles. Tu tens alguna preferència de fer-ho d'alguna manera o altra? T'agrada que se claven en el teu camp o... Bé, sempre ajuda també que el diguin la seva visió, no? I millores. Sempre escoltes. Després, clar, a veure, si pots fer-ho conforme t'agrada a tu, doncs sempre tocaràs més a gust. Ja ves. I això dels compositors clavar-se en el terreny dels directors, que Mahler ho feia molt, estàs dient, passa des de sempre? O sigui, Bach també ho feia i Mozart? Sí, normalment era el propi director el que dirigia les seues obres, el propi compositor el que dirigia les seues obres. La figura de compositor i director era la mateixa. Ah, sí? Sí, tradicionalment sí. Mozart dirigia el que... Clar, Mozart era el seu propi director, habitualment. Si vas a fer-ho així, moltes coses no falta que te les apuntes. Vull dir, no falta que fiques accelerando. Ahí està l'assumpte. Que moltes de les partitures, en origen, que clar, Mozart quan escrivia una obra no pensava que després de 200 anys estarien tocant-la. Ja, la feia per un moment. La feia per un moment i moltes coses igual no les escrivia o les donava per obviades, no? I ell les dia de paraula i després es perdien ahí. I per això a voltes cenyir-se d'una manera tan estricta a la partitura no és bo. Per tant, la figura del compositor ahí sí que pren, del director hi pren molta importància perquè reinterpreta algo que està només escrit en part, potser el caràcter no està... Claro, el director ha de tindre un bagatge cultural de l'estil en què està treballant. Ha de saber com es fa la música del classicisme i a partir d'ahí prendre les seues decisions. Jo sempre te pregunto sobre directors, sobre compositors, però sobre directors, tens algun director de referència? Sí, en tinc molts. 2 o 3 així que diguis, estos estarien en el pòdium. Depèn, hi ha... Per a vosaltres també va la pregunta, ara quant... A mi n'hi ha un parell de directors que m'agraden molt. Està Carlos Kleiber, per exemple. Està viu? No, va morir. I algun que estiga viu, per exemple, Gardiner. John Elliot Gardiner. Sir, també, com els nostres 4 héroes. I vosaltres teniu algun... Jo, evidentment, Corachán. Qui és Corachán? Corachán és el director de la banda de Fortaleny. Bon Corachán. Jo disfruto molt tocant de Corachán, Sí. Mos porta més rectes que un fil. Alguns sí, alguns no. A mi sí. Jo el porto ell. I tu, Luis, tens algun... Bueno, a part de Corachán, per supost. No sé, el gran compositor també, Leonard Bernstein, té un gran paper també com a director. M'agrada molt. Bernstein també és director? Sí. M'agrada molt sentir les sinfonies interpretades per ell. I Bon Karajan, que és el que a mi me ve al cap quan parlem de directors d'orquestra, en el món de la direcció és un dels bons? Sí, clar. És una referència ineludible. Vale, vaig a fer-vos una pregunta sèria. I Luis Cobos? És director, no? Luis Cobos és el que li ficava... Sí. Bateria a la 9ª Sinfonia de Beethoven. Jo el vaig veure en directe una volta a Luis Cobos dirigint. Sí. I, bueno, com a director, no sé, els músics eren molt bons. El que passa és que ell com a que fa més espectacle per a ser ell el protagonista més que la música o més que els músics. Ja. Els seus moviments, la seva melena i tot això és com part de l'espectacle. Si Beethoven alçara el cap i veia la 9ª Sinfonia tocar en bateria i guitarra... Agarrotaes... Això no passaria el filtre, no? No, molt bé, m'has enxat alguna? No, jo crec que això, que tot... Bueno, estem parlant de Glass Onion. Sí, d'autoreferències. Jo crec que és una cançó, això, que val la pena escoltar, i és una cançó que si tu coneixes les referències a les que està referint-se, valga la redundància, la gaudixes més, no? Però també tenim altres referències en altres punts, en altres àmbits de l'art. Jo en tinc una, preparant el programa, que me mola moltíssim, que és, la vaig explicar ara, quan ho fiquem en YouTube això apareixerà en el vídeo, val?
E.T., que és una... Bueno, Spielberg, per a mi, és un... Jo estic enamorat de Spielberg. En E.T. n'hi ha un moment, els que heu vist E.T., que haureu sigut tots, n'hi ha un moment que ells la quadrilleta, se disfracen de Halloween, se disfracen cadascun d'una cosa i aprofiten la disfressa per portar a E.T. d'una part al bosc per ahir eixir-se'n a la bicicleta i és quan vol, etc. I passen pel carrer, en el carrer que passa la història, que no sé en quin poble és, i van tots disfressats i E.T. i la quadrilleta es creua amb un que va disfressat de Yoda. Tinc per així en el moment que passa això, Williams, que és director compositor tant de E.T. com de Star Wars, on apareix Yoda, fa una referència a Yoda, que és, el que passa és que no sé el segon exacte. El tema de Yoda és este. Xulo, per cert. Això és la referència. I, a veure si ho trobo... Sí, al minut 2. Ara veu a Yoda... Me pareix una referència deliciosa perquè dius, com pots referenciar en E.T. a Star Wars disfressats el dia de Halloween i te creues en un disfressat d'això, de Yoda. I això me mola molt. Després n'hi ha un altre que me comentares tu que passa en el Quixot, no? En el Quijote. Sí. En el capítol, precisament, que estaves comentat abans, quan estan, al principi, no, del Quixot, quan estan el barber i el cura que van a casa de Don Quijote a tirar-li tots els llibres de cavalleria perquè s'ha quedat un poc sonat. Xafau. Clar, es fiquen a buscar dins de la biblioteca i es troben en un llibre de Cervantes. La Galatea. I diuen, este llibre, això no passa el filtre tampoc, això té que anar al foc, però immediatament. És Cervantes mateix el que escriu això. Sí. I el barber, està en la conversa, no sé qui ho diu, compte que jo sóc amic de l'escriptor i m'he dit que va escriure una segona part que està xula. Doncs, aguardeu-lo en la prestatgeria i la perdonem. Per cert, en el mateix moment també perdona el nostre Tirant-lo Blanc, el Tirant-lo Blanc, que diu que és una obra de cavalleria, però on el cavaller fa coses reals. Sí, plora, riu, folla... i mor físicament també. N'hi ha dues referències, autoreferències que a mi m'agraden molt en la literatura catalana. Una és en l'auca del senyor Esteve. N'hi ha un moment que Esteve i la seva família se'n van al teatre, en el llibre, no? I en el teatre van a veure una obra que és Per la bona gent, que és en realitat una obra del mateix Santiago Rossinyol, que escriu el senyor Esteve, que fica dins de la història que van a veure el teatre d'una obra seua també, és una autoreferència. I una altra menys evident, però que també m'agrada molt, Ferran Torrent. Vos agrada Ferran Torrent? Sí. Gràcies per la propina, el comissari Butxana, etc. Trau al comissari Butxana en altres novel·les en les que no és el protagonista principal i apareix sempre com a autoreferència. Jo estava pensant ara una autorreferència diferent també en el món de l'art que podria ser en Les Meninas de Velázquez. Ell mateixa se retrata. Hi ha un espill al fons i apareix ell pintant a tota aquesta gent. També podria ser una autorreferència molt personal. Bueno, i espera't, preparant el programa, Luis, me'n digueres una grandiosa de dibuixos animats. Però grandiosa, que jo no la coneixia. Explícanos-la, per favor. El escritor de la sèrie de dibuixos animats de Son Goku, Akira Toriyama, era el mateix que els dibuixos d'Arale, del Dr. Slump. I en un capítol de Son Goku, ell se'n va i coneix a Arale i al Dr. Slump, que li ajuda a arreglar un radar que té per a les boles del drac, i mescla les dues sèries, junta els dos protagonistes en el mateix capítol. És soberbi, jo vaig entrar a veure-ho, jo no ho coneixia, mira que m'agrada. Per cert,
És Toriyama? Toriyama, crec. Akira Toriyama, me Akira pareix. Toriyama, que va morir fa Sí. 10 dies o alguna cosa Enguany. així. És un creador, no sé, monumental. El podem ficar a l'altura de, no ho sé, dels grans creadors del segle XX, per a mi. Sí. O és un art menor, el còmic? No, jo crec que no. Home, no. Un art menor no. Si és un altre tipus d'art que fa disfrutar a molta gent i arriba a tot el món. Pollo? Hem de parlar dels Beatles. Estem parlant d'autoreferències, totes això són autoreferències. I hem parlat d'unes quantes autoreferències, Sí, però hem d'avançar, no? hem d'avançar. Cada capítol nosaltres l'acabem d'una manera... Com l'acabem? Sempre l'acabem reconstruint una cançó. Reconstruint una cançó. I avui? Avui també, que no podia ser d'altra forma. El que passa és que anem a fer una reconstrucció un poc distinta, no? Anem a intentar fer la nostra pròpia... el nostre propi collage de referències sobre la música dels Beatles i al mateix temps reconstruir Glass Onion. I això ho farem with a little help of our friends. 2, 3, 4. What would you think if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song, and I'll try not to sing out of key. I get by with a little help from my friends. I get high with a little help from my friends. I'm gonna try with a little help from my friends. What do I do when my love is away? Does it worry you to be alone? How do I feel? Per reconstruir la cançó, per reconstruir Glass Onion, què ens has portat, Borja? I Preus i Pollo. Pues hem preparat un rendering, es diu, no? Rendering? Una cover Sí? particular, no? Hem fet una espècie d'arreglet en el qual hem inclòs un munt de referències a la música dels Beatles que tocaran els nostres companys, Lluís i el Pollo. I ahir dins què has introduït? Pues n'hi ha moltes referències, no les he contat, però sobretot n'hi ha referències als Beatles, però també sentirem músiques que hem tractat. Per exemple, sentirem el principi de la Quinta de Mahler, sentirem, no sé, la nostra cançó admirada dels Beach Boys, God Only Knows. A veure, per a no enganyar als nostres oients, la cançó ja la tenim gravada. L'han gravat la abans de tenim començar. gravada. Per tant, per poder-la ficar un trosset i comentar. Sí. Val? Per cert, al final al Pollo li cau la trompeta a terra. Què és el que li cau? La sordina. Sí, Després ho tornem a gravar. Això és un trosset. Si tenim Hey Jude. Això és Hey Jude. No, ara. Oh, que bonico. Ja sonarà Norwegian Wood. Ha fallat la trompeta? A veure. Qui era? Preus o Pollo? Era jo. A veure. Ara Blackbird. Oh, que guai. Ara God Only Knows. Ara la Quinta de Mahler. La que hem parlat. València. Qui feia la Quinta de Mahler? Lluís. Sí, Lluís. Sí. Hòstia, València. Beach Boys, no? Sí. I este, a veure si les coneixes, va. Quina? Esta és la que va. I esta? Yellow Submarine. I esta? No sé, ara no caic.
Something. Així arrencaria la nostra... Sí, sí, sí. Al final la ficarem, no? Perquè Sí, ara quan acabem la ficarem... Seria bé que els nostres oients enviaren a veure si pillen alguna referència. A veure si algú les encerta totes, tindrà una samarreta de regal. Exacte, n'hi ha més de 20 i pico, no? Què t'ha costat de temps de fer este arranjament? No sé, no ho ha contat. Però no molt. Un matí. Tenim inclús una referència al nostre grup més odiat, del qual Lluís Preus així és representant. The Rolling Stones. Correcte. Que per cert, Lluís i jo hem vist en directe Rollins. Heu vist en directe Rollins? Sí, sí, sí. Clar, clar. Has anat en el Pollo de mi, no? Ja fa molts anys, no sé si te coneixia tu encara. On el crec que vegeu? En el Ejido. En Almeria. Sí, sí, sí. En el Ejido. Sí, sí. En menos glamour para Estaba ganar comentando l'altre dia. Hòstia, el Ejido, sí. El Ejido. Ahí no son planten freses y tomates. Sí, és tot un invernader d'este. Hivernacle, i ahí veureu Rolling Stones. Allí, sí, sí, sí. En 2006 crec que era o una cosa així. Les dates són molt... Portem una hora de podcast clavat. Molt bé. Ja? Ja, una hora estem xerrant. Sí. Més la cançó que ja hem gravat abans, que la ficarem ara a continuació. Si ho heu Curta, passat bé, això. heu estat a gust? Molt a gust i un comboi estar així en el podcast de referència. Sí, sí. No me gusta tu tonito. No sé si estàs dient en serio o... Sí, si no, és de veres. A més, saps que no t'enviaré ja àudios perquè fas fredat. Me'ls pots enviar igual, eh? No, Lo que no, cuida lo que dius, ja està. I no badalles, sobretot no Sí, badalles. hòstia, tio. Home, jo tinc ànima de periodista, per tant, la notícia s'ha de... Estava escoltant-lo tornant de Madrid en Cristina i anem a Bax. Agnès me vol matar, si ho puc reconèixer. Falta algo, Saturn, no? Sí, anem a reconstruir, a veure... Anem a reconstruir. Xiquets Anem i allà. xiquetes, with a little help of our friends. Com es diu la cançó? Glass Onion. Glass Onion, l'arranjament de Borja Granell i els trompetes Lluís Preus i don Enrique Grau, el Pollo. Thank you.
duc 58 minuts de podcast i la borronor m'ix per les orelles. Estic aborronat des del minut 0 que he sentit la veu del Miquel Gil i m'he començat a borronar i que no he parat. I tinc que parar el podcast perquè me'n vaig a currar. Jo soc dels valencians també, expatriats i d'ací, treballant en educació. Bueno, que res, que un abraç ben fort. Que esperen ànsia acabar-ho, me caguen Déu, que cracs. Un beset a tots, adéu. Diu, estic escoltant el podcast este últim, vale? I jo crec que a aquesta persona li podríeu donar un apartadet del podcast que siga els refrenys de Miquel o les històries de Miquel o no sé, alguna cosa així, perquè estic partint el cul jo soles, vaig conduint i no pot ser. Així que res, bueno, jo ja era de públic, però està molt guai, jo estic quasi més enganxat que el món. Res, ja anem xerrant. Vale, adéu. Puta mare. Però no passa res, això podem gravar-ho i el quachumbe. Sí, al final es fa gravar a part, Sí, perquè hi ha un tall. Ja. Dios, que sí. T'ha caigut la sordina en terra? Sí. Ha sigut ell que xupa tot el piano. Sí, és que no sé què ha fet ahir. Però anem al final ja, anem al final. Sí, sí. Havia quedat una nota ahir al principi, tio. Ja, és al final. La del 8, el 2. Direm que ha sigut tu ja. Està guai, té el seu aire. Sí, el piano canvia molt. Me caga en la puteria. Va, anem a fer el final. Fem el final i prou, no? És que es queda sense res, ni siquiera entre el final. Anem a fer 3 rodetes i tu li fas fade out i al final ja. Nosaltres ens mantenim. S'ha anat al roig algun moment, saps?